Jo em sento el mateix endavant, sé que la xerrada del bar serà molt interessant, jo ja no sé, jo ja he perdut el compte ja dels dies que m'ha papat esta xerrada i bueno, i dono gràcies per haver vingut i l'atac. Bé, bon dia, moltíssimes gràcies per ser ací. Estem en un lloc que és un punt històric per als valencians. Nosaltres, a l'Arrel, amb 30 anys, pensem que comencem a fer història amb el tema de les restauracions forestals. Però la tasca que portem entre mans, amb 30 anys, l'únic que hem fet és començar. El crear un bosc és una feina de tota una vida, inclús una feina que va més enllà de la vida d'una persona. Així que una de les finalitats que tenim és engrescar a les noves generacions, perquè quan nosaltres defallim i no tinguem forces, hi ha altra gent que prenga el relleu. Bé, com aconseguir un tapet verd i no acabar xiriria? Les restauracions forestals al nostre territori són extremadament complicades. Una cosa és plantar un arbre en un jardí, on es pot regar amb facilitat, i altra cosa ben diferent és plantar-la en un medi natural, en una zona forestal. Clar, molts col·lectius es dediquen a plantar arbres i al final, amb el temps, la manca de bons resultats fa que la gent acabi frustrada i acabi abandonant els treballs de reforestació. Nosaltres hem tingut la sort avui en dia de poder caminar a l'ombra de pins, d'arbres que hem plantat en el transcurs d'aquests 30 anys. I això ens empenta a continuar amb la feina que estem realitzant. A veure, jo soc company de Manel, soc enginyer tècnic industrial en la branca d'electrònica, treballo a l'Institut de Secundària de València com a professor de tecnologia. Aleshores, el que he après, ho he après en el terreny, a base de prova i error. Coordine, i també soc president de la l'àrea de restauracions forestals i a més soc membre d'Acció Ecologista Agro, entitat a la qual represente la Mesa Forestal i en la Comissió de Seguiment de la Llei de Patrimoni Aquàtic Monumental. Són dues comissions de caire consultiu de la Conselleria de Medi. Jo avui no donaré receptes màgiques. El treball es resumís en la tenacitat, en l'esforç, en copiar un poc el comportament que té la natura i res, no defallir. Esta és una feina que l'arbre que plantem avui, fins d'ací 10 anys, no sabrem si té possibilitats. Així que no estem acostumats a treballar a mig i llarg termini. Estem acostumats a tindre resultats immediats. I en aquesta feina hem de canviar la nostra manera de fer. Quan era menut, quan vaig començar en un grup de xavals entre 16 i 17 anys. Quan vaig començar, ma mare veia que invertia molt de temps en això. Un dia que quan necessitava diners que els demanava un arbre. Afortunadament vaig acabar aprovant unes oposicions i mai he tingut la necessitat de demanar diners a un arbre. Però el fet de plantar arbres per a mi ha acabat sent una part importantíssima en la meva vida. La meva vida no s'entén si jo no puc plantar arbres, la meva vida no té. De fet, aquesta vesprada, quan vaig a Ontinyent, si tinc llum, doncs pujaré a la serra i plantaré uns arbres. Esta foto és del 2014,
ja es comença a veure el que pretenem, que és substituir les pinedes per formacions de frondoses. En aquesta foto veiem fonamentalment roures de fulla petita i freixes de flor. El 2014, la tardor del 2014 fins ara ha sigut la més bonica, el molt de flor. La foto anterior és una foto presa fa un parell de mesos, a finals d'octubre, mitjans d'octubre. Si observeu este tercer, fa un parell de mesos, es deixa de l'altre. Així que fins ara tot ha anat molt a poc, però ara, amb el qual que venen els arbres, el procés s'accelerarà. Tingueu en compte que a la Vall d'Albaida les coses no van tan ràpid com així a la Valldigna. Si la vegetació creix molt ràpid. A l'extrem occidental de la Vall d'Albaida, doncs el clima ja té certs trets continentals i la vegetació no pot créixer amb la velocitat que ho passa. Aquest és l'esquema que seguiré en la presentació. Començaré a parlar un poc de la història del col·lectiu i també parlaré, per a posar en context la presentació, parlaré del passat recent, de com han evolucionat els ecosistemes forestals, parlaré del futur i també faré una referència a una persona que per nosaltres ha sigut molt important. Després parlaré sobre restauració ecològica i sobre les tasques que nosaltres hem implementat fins ara. Parlaré sobre les tasques que fem per a divulgar el projecte, sobre els recursos que utilitzem, que en realitat no estem parlant de l'esforç d'unes poques persones, sinó que és l'esforç col·lectiu on hi ha implicats, a més del nostre col·lectiu, altres col·lectius. Parlaré de custòdia del territori i, per últim, parlaré d'incendis forestals, perquè en moltes ocasions ens criden per a fer presentacions en pobles on recentment s'han produït incendis forestals. Vaig a mostrar una certa quantitat d'imatges i aniran molt ràpid, així que si parpallegeu perdreu la meitat de l'experiència. El col·lectiu naix en 1989 a partir d'un petit grup de xavals que es troben dins del grup d'escoltes Mafeking d'Ontinyent, amb la intenció de crear un llibre forestal i de realitzar reforestacions. I això va ser en desembre del 89. En Giner, com que la intenció era eixir del grup d'escoltes, ho comunicàrem als companys de l'institut i creàrem un col·lectiu que anomenàrem Colla Ecologista Capità Cap de Canoa. El Capità Cap de Canoa era un personatge de Canal 9, era un senyor que anava vestit amb un mono verd i portava una canoa en el cap i pretenia salvar el planeta de la desfeta mediambiental. Nosaltres, en un sopar, entre risses, doncs decidirem que el col·lectiu s'anomenés. Posteriorment, al 92, ens integràrem en el Centre Excursionista d'Ontinyent, on ja hi havia un col·lectiu que s'anomenava Lluerna, que s'encarregava de tractar qüestions mediambientals, i en el 95, finalment, ens registrem el col·lectiu amb el nom actual de Colla Ecologista l'Arrel. Comencem amb la gestió del nivell i la realització de reforestacions, però seguidament comencen a afegir-se noves persones i s'enceten noves línies de treball. I avui en dia, no han eixit els quadres, però avui en dia gestionem un centre de documentació ambiental que s'anomena Ecofòrum. Tenim un grup que s'anomena Stop Cremes, que el que pretén és erradicar l'ús del foc com a ferramenta de gestió per a desfer-se de restes de poda agrícoles i de jardineria. Tenim un projecte per a promoure l'Horta d'Ontinyent. Tenim horts urbans en 3 punts diferents de l'Horta d'Ontinyent, amb uns 80 usuaris. El banc de llavors de la Vall d'Albaida també es troba dins de l'Arrel. La finalitat del banc de llavors és mantenir la biodiversitat cultivada.
I per últim tenim un grup que fa educació ambiental, entre altres coses, són els responsables, amb altres col·lectius, de la plega ecologista del País Valencià, que s'ha celebrat fins fa 2 o 3 anys a Carrícola, el tercer cap de setmana de setembre, amb molt d'èxit. La gent que porta el projecte s'ha pres un respir, un descans, i esperem que més prop que tard reprenguen el projecte. I fa mes i mig celebrarem a Ontinyent el Montmau, que és el Festival de Cinema Mediambiental d'Ontinyent, que també organitzem nosaltres juntament amb el Cineclub Ontinyent i amb la col·laboració de Caixa Ontinyent. Començaré amb aquesta primera imatge. En el 2014, coincidint amb el 25 aniversari del col·lectiu, enviarem aquesta imatge. Totes dues imatges són obra d'un dissenyador ontinyentí que treballa per a un grup automobilístic. Ell, entre altres coses, ha participat en el disseny de l'últim model del taxi de Londres. Pertanyem a la plataforma Bosc Viu, que és la plataforma per la defensa dels ecosistemes forestals, que agrupa una trentena de col·lectius del País Valencià, i per últim també estem en Avinença, que agrupa totes les entitats que fan custòdia del territori. Per a posar en context, anem a veure què ha passat en els darrers temps. La imatge és un gravat que representa l'arribada de Sant Carles de 1864, representa la ciutat d'Alzira. Va ser una inundació devastadora. I després d'aquesta arribada se li va encomanar un treball a un enginyer de forest que s'anomenava Miquel Bosch i Julià, per a que intentara esbrinar les causes de les inundacions recurrents del Súquer. Ell arriba a la conclusió de que les capçaleres dels rius Albaida i del riu Xúquer estan profundament deforestades i això fa que les escorrenties siguin molt grans i que afavorisca les inundacions. I les seues anotacions són molt clares. Per exemple, contienen artificios y mil veces que ordinàriament hemos sido transformado en un desierto. Totes les seues declaracions van en aquest sentit. Però no només això, sinó que prèviament el botànic Cabanillas, quan va recórrer el territori, també feia descripcions que eren molt clarificades. Los pastores, las más veces, para lograr mejores pastos, y algunas permanencias quemaban y destruían en una noche los vegetales. I de tot això ho podem comprovar amb les imatges que disposem de principis del segle XX. Aquesta és una zona d'Ontinyent, que es diu Gamellons, en 1970 presentava aquest aspecte i en el 2002 presentava aquest altre aspecte. Avui en dia encara és millor. Aquest és l'alt del Corso i ahir apareix desprovist d'arbres perquè aquesta zona es va cremar en 1979. Aquesta és l'ermita de Santana, en Ontinyent, que al fons podem veure la plaça Rajosa. I per cridar l'atenció, no només l'absència d'arbres, sinó que pràcticament l'absència de qualsevol vegetal. I aquest és el port de Bocairent, aquest és el Pou Clar, en Ontinyent, aquest és el Pou dels Cavalls, en el Pou Clar. Totes hi ha molt poca vegetació. Avui en dia hi ha molta més vegetació. En aquell moment, pràcticament, l'energia que hi havia disponible s'obtenia a partir de la llenya. Tots els tallers, els calciners, els carboners, tots utilitzaven llenya. I inclús, per què han desaparegut les carrasques? Doncs perquè es van arribar a arrencar les arrels. No hi havia llenya disponible, s'arrencaven les arrels. A partir dels anys 50, amb l'utilització massiva de les derivats del petroli, va progressivament abandonar-se l'ús de la llenya i això permet que els ecosistemes forestals es recuperen. Això ha lligat a una campanya de reforestacions que es va engegar després de l'estudi de Miquel Bosch i Julià, que dona pas a les pinedes que coneixem avui. Bé, sobre el futur, considerem fonamental
que s'aplica una mesura que Ricardo Almenar esbossa en el seu llibre El bosc protector, que va guanyar el Premi Ciutat d'Alzira, no recordo quin any. La mesura consisteix en el següent. Els propietaris forestals, siguin públics i siguin privats, haurien de rebre compensacions econòmiques per part dels serveis ecosistèmics que produeixen les seues masses forestals, que avui dia tots rebem de forma gratuïta i els propietaris no estan rebent res a canvi. Estem parlant de la producció d'oxigen, de la contenció del sòl fèrtil, del reservori de biodiversitat, etc. Aquesta mesura seria especialment interessant en el cas del País Valencià perquè el País Valencià demogràficament està profundament desequilibrat. La majoria de la gent es concentra en el litoral, mentre que l'interior està despoblat i deprimit. Seria una manera de transferir fons des del litoral fins a l'interior. I aquests fons servirien com a motor de desenvolupament rural. Aquests fons d'on apareixerien? Doncs es tracta d'implementar impostos finalistes que graven el consum d'aigua i l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, que són dos aspectes que estan profundament lligats amb les funcions del bosc. Ricardo posa sempre d'exemple l'Ajuntament de Sinarques, per ser propietari d'uns terrenys forestals. Tots els anys l'Ajuntament de Sinarques rebria 1 milió d'euros, que és una quantitat que no està malament. Part d'aixòs diners es podria utilitzar en fer gestió forestal i en millorar la qualitat de les seues masses forestals. Perquè s'establiria una escala de manera que com millor siga l'estat de conservació de la massa forestal, més altes serien les compensacions. Doncs considerem, sobretot en el context globalitzat actual, en el qual les produccions tradicionals del bosc, siga fusta, siga llenya, siga resina, són produccions que estan en crisi, doncs considerem que seria una bona manera de revaloritzar les masses forestals. I d'aquesta manera, clar, allò que és difícil conservar, allò que no es valora. I després, aquestes cables Arnal, que per a l'ecologisme valencià és un referent de primer ordre. Amb això vull retre un petit homenatge a Carles. Nosaltres compartim la visió que té Carles sobre el bosc i sobre la gestió que s'ha de fer. I aquestes imatges són de quan nosaltres començàrem, l'ecologisme valencià estava agrupat entorn a la Coordinadora per la Defensa del Bosc. Nosaltres participàrem en algunes de les actuacions d'aquella plataforma. Per tant, aquestes són les fonts de les quals nosaltres ens hem alimentat. El que entenem per restauració ecològica són un conjunt de mesures que el que pretenen és acompanyar els processos de regeneració natural. No es tracta d'arribar al medi i implantar un nou ordre, sinó que hem d'entendre la dinàmica dels sistemes i veure de quina manera podem ajudar a aquesta dinàmica, amb la intenció d'accelerar els processos. Processos extremadament lents. Nosaltres el que pretenem és recuperar el bosc autòcton. Aquest bosc és el bosc esclerofile. Esclerofile significa de fulla dura, és perquè moltes de les plantes tenen la fulla dura. És una estratègia que hem desenvolupat per a fer front a les condicions ambientals. I el que esperem és que els nostres arbres arriben a fer-se grans, com és prou de fulla petita del barranc dels Horts, la demarcació de Castelló. I tindre arbres tan bonics com és Cauró, que és de la serra d'Almeria. Quan parlem de boscos, sempre pensem en els boscos del nord de la península ibèrica o els boscos europeus. Però és que els nostres boscos són molt bonics i són molt més complexos que
boscos nòrdics. Este és un roure filla petita i és Ontinyent. Ontinyent té molt pocs roures, possiblement fa 20 anys, fa 30 anys en quedaven 40 o 50 i avui en dia amb tot el que hem plantat nosaltres, només amb roures arrelats pot haver perfectament prop d'un miler de roures, ja estem parlant d'un moviment interessant. Bé, la paraula bosc la utilitzem amb molta lleugeresa, a qualsevol cosa li diem bosc. Si anem al diccionari, veurem que el bosc és la formació on predominen els arbres, però el bosc no es pot entendre sense la resta d'estrats. Només l'herbaci, només són les lianes, com són els arbustos, etc. No hem de confondre una arbreda, una explotació forestal amb un bosc. Un bosc és un ecosistema format per un biòtop, que és el conjunt d'elements inèrts, com pugui ser el sol, la llum, la temperatura, una biocenosi, que és el conjunt d'elements vius, com són el conjunt de plantes, els microorganismes i la fauna. I després les relacions molt complexes que s'estableixen entre els elements de la biocenosi i els elements del biòtop i forma unes relacions en les quals no hi ha màquina humana que sigui capaç de copiar relacions tan complexes. I com a exemple posem les micorrizes que faciliten, les micorrizes per exemple expliquen que les nostres plantes siguin capaces de suportar els períodes de sequera que suporten. És perquè en aquesta simbiosi el fong simbiòtic facilita que la planta capte millor l'aigua. Una planta micorrizada es considerarà una superfície radicular molt superior. I és important recuperar el bosc? Doncs sí, les funcions que desenvolupa. És un reservori de biodiversitat, realitza funcions ecopaisatgístiques, per exemple, suposen corredors per on es desplaça la fauna, es protegeixen enfront de riscos naturals, com pugui ser allaus en zones d'alta muntanya, o en el nostre territori laminen les pluges potencials perquè les inundacions no són tan importants. Milloren la qualitat de l'aire, protegeixen el sol, regulen el clima, són dipòsits de carboni, i a aquestes funcions hauríem d'afegir tota la part emocional, les activitats d'esbarjo que realitzem en zones forestals. Aquest és un esquema típic de successió vegetal primari. Un bosc no apareix del dia a la nit, sinó que partim de les roques, que són ocupades per líquens i molses, que van a poc desfent la roca, i en l'arena que es forma apareixen primer plantes herbàcies, després apareixen petits arbustos, que a vegades arbustos són més grans, arriba un moment en què apareixen els arbres, primocolonitzadors, com els pins, i els pins al final acaben donant pas al bosc. En el nostre cas format per roures, per carrasques, per freixes, abrons, etc. Aquest és un esquema de successió secundària. Què passa quan es produeix una perturbació com pugui ser una tala o un incendi forestal? Doncs després tot torna a començar. Tornen les plantes herbàcies, els petits arbustos. Doncs, quan plantem arbres o quan plantem vegetals, podem fer un qualsevol dels càlids. Nosaltres, com que estem utilitzant espècies exigents pel que fa a les condicions de l'ambient, estem treballant en aquesta zona. Entre la màquia és la formació formada per arbustos grans i la pineda. El que volem és facilitar la transició al bosc, a la formació de fruits. I què és
per últim, com a mesura de suport a la fauna, hem instal·lat caixes. I al final, l'àrea de restauració forestal de l'arrel és un mosaic en el qual podem supervisar les caixes de nius, treballant en el nivell, eliminant les activitats pràctiques invasores, Llavors ara parlaré d'aixes 4 línies de treball, com és sempre la representació. Aquesta foto és d'un dels nuclis que tenim i és una zona que fins als anys 60 del segle passat va estar treballada, va estar conreada en un bancal d'ametllers que està en plena serra i a partir dels anys 60 es va abandonar el conreu i espontàniament la zona es va anar cobrint amb vegetació silvestre. En el 79 es va produir un incendi forestal que va quemar tot i nosaltres apareixem en escena en 1993. Comencem a plantar roures, després classes de flor, arrosers, etc. Doncs aquests arbres sí que tenim en primer plànol, que ara són joves, que el més gran pot tindre 5-6 metres, amb el temps acabaran substituint els pins que tenim al fons, que alguns d'ells ja fan 20 metres. En un procés de dinàmica totalment natural, si deixarem evolucionar el sistema, es produiria esta transició. Per què? Perquè el pi no és un arbre que estigui fet per a durar. El pi creix, es fa i després arriba el vent i el toca. En canvi, els roures, les carrasques són arbres que duren molt més temps. I és perquè són les espècies que al final estan predestinades a ocupar la zona. Doncs nosaltres anem a facilitar aquesta transició. Ja fa 4 o 5 anys començarem a eliminar pins. De tant en tant llevem el pi. Si volem plantar arbres, no podem oblidar les característiques del medi. Els terrenys forestals al País Valencià s'assenten sobre zones de sòls somers, amb poca profunditat i molt pedregosos. Clar, si per plantar un arbre hem de fer un clot de quasi mig metre de profunditat, doncs el primer que veurem, el primer problema que ens trobarem és que aquest clot no el podem fer en qualsevol lloc. De tot el territori forestal, del milió d'hectàrees de terreny forestal que tenim, doncs igual podem actuar només en un 1% o un 2% del territori. Dic una xifra per dir alguna cosa. Realment, les zones on nosaltres podem actuar, de la manera que estem fent-ho ara, són zones molt limitades, molt poques. I l'altra característica és les condicions del clima mediterrani. Primera, en l'estiu coincideix l'època més seca amb l'època més càlida i això produeix un estrès hídric en les plantes que fa que els plançons acabats de plantar tinguem moltes dificultats per a superar els primers anys. Ja no només el primer any, sinó el segon, el tercer any. Perquè el primer any els plançons tenen reserves del temps que han estat en el primer. El primer any el passen bé, però clar, el segon i el tercer any seran anys molt complicats. I també la irregularitat de les precipitacions. Aquest mapa indica la relació que hi ha entre l'any més plovedor i l'any menys plovedor. És a dir, si fem la divisió entre l'any que més plou i l'any que menys plou, dona índex a un tinyent de l'ordre de 4. I així, doncs, al voltant de 7, 8. Ja està? No t'enfoca bé. Ha d'aparèixer alguna cosa de roja. Ja, però no t'enfoca bé. Tira per darrere. Ahí, vale. Bueno, disculpeu, som de la tècnica. L'auró és un dels arbres més bonics que tenim. L'auró és l'arbre, el símbol de Canadà. És la fulla de l'auró, apareix en la bandera de Canadà. Allà és tot un símbol. S'utilitza en la cuina, etc. I nosaltres disposem d'un parell d'espècies, com és el Gasteropalus l'espècie granatense i després de la Fermus tessolana.
Nosaltres utilitzem un est. I la tardor al nord és molt bonica. L'any tots els altres que tenim s'han fet de color groc. I altres anys estan de color groc. Aquest és el marc públic, perquè això no va només de plantar arbres, sinó que també hem de plantar arbustos. Els marcs estan a punt de florir, la floració és espectacular. Aquest és l'aranyonet, de l'aranyonet es fa el matxaran, es fa el melades, la moixera, la cervera. Aquestes espècies són més petites perquè començarem a utilitzar-les en el 2010. Ara la moixera més gran tindrà prop de 2 metres. Són espècies molt interessants perquè produeixen fruits. I després tenim 4 teixos. Plantarem 4 teixos i se'n va morir un, doncs hi ha 3 teixos que estan creixent molt bé. El garbullet, també s'anomena arç blanc, espinal. La floració del garbullet és també molt bonica. Tenim uns pocs boixos, rosers. Els rosers els utilitzem en aquelles zones que són més eixutes, més exposades. Les sabines negres igual. Els gironers, abans en parlava sobre gironers. La noguerola, des de l'any passat, aquestes són les primeres nogueroles que plantem. La noguerola és cosina germana del llentiscle. El llentiscle és perennifoli i la noguerola és caducifoli. I durant la calor, el color que agafen les fulles, les seves fulles, són impressionants. I després, facilitats pel CIE, el Centre d'Investigacions i Experimentacions Forestals, doncs hem plantat uns amarins, uns freixes de fulla estreta i uns altres. Són espècies de ribera. Això hauríem d'afegir també un parell de Mespilus germànica, de la nyespla, que plantarem l'hivern passat. La nyespla és un arbre, és un fruiter que està en desús, perquè avui en dia el seu fruit no té valor comercial. És un fruit que li passa com al caqui, que quan madura està aspre i per a que agafi dolçor hem de deixar que sobremadura. Això passa amb la nyespla, passa amb la cerva de la cervera. En el món actual, doncs, amb la pressa que tenim en viure, aquestes fruites són de difícil entrar. I l'altre objectiu era el de l'augment de la resiliència. La resiliència és la capacitat que té el sistema de recuperar-se per ell mateix després de patir una pertorbació. I així podem veure una zona cremada en Malaló, aquestes són 2 folles, i 4 mesos després del pas del cop, les costelles presentaven aquest aspecte. Artani diu que els incendis forestals, després d'un incendi hi ha risc que es produïsca erosió, i aquest risc es rescindit al primer, en un període que hi ha entre el primer i el segon any. Després dels 2 anys, la vegetació ocupa el territori i més o menys el risc d'erosió desapareix. Doncs això ho hem aconseguit utilitzant espècies rebrotadores, espècies que si les talles o les cremes, rebrotaran. Tota la feina que hem fet ara ja no la perdem. I si els nostres nuclis es cremaren, no passaria res, perquè les espècies, les arrels estan vives i rebrotaran amb molta força. És important tindre una estratègia. I quan nosaltres començàvem, pensàvem que cada any plantaríem en una parcel·la i 30 anys després hauríem ocupat tot el terme principal del poble. Doncs en seguida ens adonàrem que això no és possible, perquè les característiques del medi no ho permeten. Potser en una altra zona del planeta sí, amb altres condicions, però al nostre territori això no és possible. Aleshores, el que hem de fer és treballar en punts molt concrets, punts que reunisquen les condicions adequades per a l'establiment dels plànctons que intentem reintroduir. I després confiar en que la fauna complete l'obra. La fauna ja s'encarregarà de descampar les zones. El que fem és crear unes illes de vegetació amb les espècies que volem reintroduir i després la fauna encarregarà els fruits, les llavors.
I en aquesta estratègia no hem d'oblidar el paper que fan els insectes com a pol·linitzadors. Aquesta és una imatge d'una zona d'Ontinyent que es va cremar en 1994 i avui en dia està ple d'argelagues i de romanins, i hi ha algun pi i alguna cosa. Clar, molta gent aquesta vegetació no la valora. Considera que aquesta vegetació s'hauria d'eliminar. Hi ha qui veu una argilaga i se la imagina ja cremant-se. Resulta que les argilagues, després d'un incendi, són importants, perquè cobreixen l'espai ràpidament, creixen ràpidament, enriqueixen el sòl, perquè absorbeixen nitrogen i el converteixen en nitrats que van a millorar el sòl. I, bueno, si observem aquesta pedra, si activem aquesta zona, podem veure que hi ha una plàntula d'un arbust. I per què així d'estar ahí? Per què germina? Doncs perquè segurament un ocell sobraria una branqueta d'un arbust i al defecar, en els seus extrems, venia les llavors de la cosa. Aleshores, aquesta plàntula ha pogut germinar gràcies a la protecció que ofereixen argilagues i romanins. I aquesta plàntula prosperarà gràcies a aquesta protecció. I quan l'arbre es faci gran, ombrejarà la zona i al arribar l'ombra, les argilagues i els romanins a poc aniran reculant i al final acabaran desapareixent. Doncs aquest és el cicle natural de les coses. Quan començarem a plantar arbres, dins del grup d'escoltes, els adults ens deien això que feu no serveix de res, que hauríem de fer és eliminar tota la vegetació i una vegada ho arrasat amb tot, aleshores planteu els arbres. Perquè la vegetació que hi ha no deixarà créixer les arbres que no té. El temps ja dona la raó. La vegetació actual, la vegetació que hi ha, fa de nodrissa i és fonamental perquè prosperen la vegetació que nosaltres volem introduir. I ahí tenim més. Doncs, aquest procés pel qual la fauna escampa les llavors rep un nom que s'anomena zooconia. I estos són roures que han germinat espontàniament a partir de bellotes que produeixen els nostres roures sense la nostra intervenció. I això són els roseres, això són mascles. Aleshores, aquesta dispersió que nosaltres cercàvem ja s'està produint en els líquids. I quan això funciona en sèrio serà la repera. I en el cas dels feixes de flor, els de flor tenen una altra estratègia, s'anomena anemòfora, és a dir, les llavors s'escampen a través del vent, i per això diem vent d'esperança. Aquesta és la flor del feix de flor i aquestes són les sàmares en què es converteixen aquestes flors. Doncs, en aquestes tasques de revegetació, les tasques són aquests tres pilars. El disseny és fonamental dissenyar bé les actuacions, triar convenientment les espècies en funció de les característiques del medi on pretenem actuar. Hem de planificar qualsevol aspecte, hem de considerar les ferramentes que utilitzarem. Nosaltres disposem d'una quarantena de bones aixades que valen 50 euros per aixada. I aleshores la gent que participa de les nostres reforestacions ve sense aixada, les aixades les posem nosaltres. I són aixades bones, aixades preparades per a treballar en un terreny forestal, un terreny pedregós. Perquè les aixades que tenim a casa són aixades que van bé a l'altra, però en una zona forestal, doncs, aquestes aixades no. Les llavors s'han de replegar de la zona més pròxima possible a la zona d'intervenció. I el límit el marcaria la regió corològica, que és una divisió botànica, de manera que això es fa per a no erosionar les característiques genètiques de les espècies. També considerem com es fan els clots, les vides dels clots, quina orientació han de tindre els clots. Un clot, la planta és rectangular, hi ha un costat del clot que és més llarg. Aquest costat més llarg l'hem d'orientar en l'eix est-oest, perquè d'aquesta manera, amb el recorregut del sol,
les parets del clot projectaran més ombra sobre el fons del clot. I per últim, quan anem a l'execució, els clots han de ser tontos. Si vols plantar un arbre, cava, tonto. Clar, quan plantem un arbre en superfície, això no té cap tipus. Perquè no estem parlant d'un jardí on puguem regar a conveniència. Estem parlant d'un medi en el qual les plantes, hi haurà moments en què tindran molta aigua, però després hi haurà moments, 3-4 mesos perfectament, en què no rebran ni gota d'aigua. I quan plantem, el planxó ha de quedar dins. El clot de les arrels ha de quedar 30 centímetres per sota del nivell normal del sòl. També produïm, realitzem un encoixinat de palla o de restes vegetals i posem pedres per a facilitar la retenció de líquid. I quan no tenim prou, decidirem també intentar recuperar els teixos. Aquests són els teixos que tenim actualment. Fa 5 o 6 anys obtinguerem esqueixos, estaquetes i prepararem 10 recipients. I d'aquests 10 recipients al principi anaven molt bé, però després a poc començaran a assecar-se i avui dia queden només 2 teixos en l'hivern, que si no passa res l'any que ve es plantarà. I és que en un dels nuclis on estem actuant hi havia un teix que malauradament va cremar en 1979. Clar, el teix és una espècie que no rebrota i se teix el perdrem. Aquest teix era monumental. I si l'hagueren conservat, avui dia estaria en el catàleg d'arbres monumentals de sobre. Aquest és l'aspecte actual del que queda. Ja he tocat base científica. La tosa que estic contant té base científica, doncs sí. A l'esquerra podem veure un article que es va publicar al Levante en el 2012 que s'anomena El ecosistema perfecto. És del CIEC i parla de la creació de nuclis de dispersió recta. Aquestes illes de vegetació de què parlava quan parlava de l'estratègia s'anomenen nuclis de dispersió recta. I a la dreta tenim un article de la revista Investigación y Ciencia que parla sobre els processos de facilitació. És a dir, quan plantem un arbre hem de recolzar-nos en la vegetació existent. La vegetació existent fa la funció de nodrissa per a facilitar la implantació d'altres espècies que anomenem facilitats. A Ontinyent, fa 30 anys, quan es feien reforestacions, s'utilitzava normalment el lema a una bellota o demà una carrasca. Doncs nosaltres hem pogut donar-li la volta a aquest lema i dir que fa 25 anys era una bellota i avui és un roure. Els roures van créixer i va el bosc a aquesta poca. Nosaltres mai en la vida podíem imaginar-nos que tinguérem tant èxit, per tant, hi ha molta densitat. Hi ha arbres cada 2-3 metres. En el futur possiblement ens hem de llevar algun dels arbres. I la nostra funció és crear bars i restaurants per a la fauna. I el que pretenem és que els nostres siguin els top de la llista, que siguin estrella de la llista. Aquests són fruits i també d'una manera recuperem els colors perduts. Les pinedes que tenim pràcticament són monocromàtiques i el bosc nostre no és així. Si anem a la Font Roja, en la tardor ho podem comprovar. Aquests són alguns. Aquest any es van fer de color taronja, no aparell de color. I en l'estratègia que seguim tenim 2 moments importants. Un és l'establiment dels nuclis i l'altre és el moment de l'expansió. Nosaltres ara mateix estem treballant en 13 nuclis diferents en zona forestal, més 6 nuclis en zona periurbana. Per a que us feu una idea, de
Són 2 hectàrees, 2 hectàrees. Però no és important, no oblidem-nos d'ocupar superfícies molt extenses, perquè el medi no dona per això. Anem a fer actuacions quirúrgiques en llocs molt comptats, per a després esperar el moment de l'expansió. I aquesta expansió es produirà quan nosaltres estiguem tranquil·lament en casa. La fauna s'encarregarà de realitzar això per nosaltres. I passarà això. Aquesta és una zona per nosaltres important. Així es veu del carrer, del carrer, de Montuve, el Minyeri de Lixama i Banyeres, i el que tenim això, d'altres nuclis. Què passa? Nosaltres tenim mania als pins? Doncs no. Per què volem substituir-los? El pi blanc és un pi autòcton. S'ha parlat molt, hi ha gent que diu que no és autòcton, això no és cert, el pi blanc és autòcton. Ara bé, en la major part del territori, en les millors zones, el pi blanc no forma boscos, sinó que és fruit de la degradació de l'ecosistema. Aleshores, nosaltres hem d'intentar, allà on sigui possible, la transició entre la primera i les formacions de I este treball en zona forestal el complementem el treball en zona periurbana. I aquestes zones les utilitzem per a treballar amb xiquets i amb persones de mobilitat reduïda. I, bueno, aquesta foto és del 2012, de fa 4 dies. Aquesta és la zona que es troba a l'entrada de l'Institut d'Estació. Fixeu-vos com estava el talús. Nosaltres, 2 anys abans, amb els pares dels xiquets, quan eren bebès, vingueren a viure, sentaven les llavors i obtingueren aquests arbres de preses de flor. Doncs aquests arbres, avui dia, ja presenten aquest aspecte, que fan alguns d'ells 4 metres d'alçada. I estan anant molt ràpid, estem parlant del 2012, qüestió de 6-7 anys. I no ha sigut fàcil, perquè aquesta zona l'Ajuntament periòdicament la destrossa. I clar, la lluita, les desbrossadores fan un mal perquè és molt fàcil donar-li el botonet, però hem tingut moltes dificultats, però tot i això els arbres han tirat de cap. Més de la meitat dels arbres estan tocats per la desbrossadora. I aquest estiu, per exemple, s'ha aixecat un màscul, perquè clar, arriben la desbrossadora i el fil en seguida es carrega el càmion i seca la part d'aquí. Aleshores, aquest és el dia d'autos, els pares i responsables portaven els ciutadans i s'entraven i així comencen els arbres. I aquesta és la zona de l'estació de ferrocarril, que està al costat, fa 2 anys convoiàrem el grup d'escoltes més menuts, el grup d'escoltes del poble, els castors, i vingueren a plantar aquí. I unes setmanes després vingueren un club esportiu de Vilantinent, plantaren els nostres. Dins els arbres plantaren els nostres. Aquesta és la zona i tenim 4 zones més i una altra. En total, 6 zones a prop del poble. Són zones molt fàcils d'accedir-hi i jo pense que si volem recuperar les formacions boscoses no hem de pensar en l'Amazonia, hem d'actuar a la costa de casa. I així també es produirà aquesta dispersió de llocs. És a dir, aquestes actuacions poden al final facilitar la recuperació de les nostres serres. Per tant, la nova crida als gestors municipals és que aprofiten els jardins i aprofiten qualsevol rotonda i aprofiten qualsevol retall de terreny per a plantar espècies autòctones.
home que plantava arbres, d'un escriptor francès que s'anomena Jean Jono, que era, els pares eren d'origen italià. Si no coneixeu el conte, és un conte molt curtet i molt bonic i retracta a la perfecció en què consisteix el fet de plantar arbres. Jean Jono va escriure el llibre no amb la intenció de guanyar diners, sinó que els fons que va replegar després es va invertir en les forestacions, i ell el que pretenia, més que fer estimar els arbres, el que pretenia és fer estimar el fet de plantar arbres. Ho passarem molt bé fent això, l'audiovisual el tenim i l'hem utilitzat moltes vegades en escoles. Aquest és el viver que tenim, es troba en instal·lacions de la parròquia de Santa Maria, en el vell mig del poble. El viver sempre ens ha donat molta independència, no hem tingut mai problemes d'assofriment de plançons a l'hora de plantar, és un lloc de trobada, és un lloc de joc i és un lloc d'aprenentatge. I, bueno, el Liverpool, l'equip de futbol juga en un estadi que s'anomena Anfield, i a l'eixida de l'estadi, quan la This Anfield, el teatre de Grimsby Town, al sud. Per a nosaltres el viver és el lloc on s'està complint un somni. Recuperar els boscos no és una tasca senzilla. Això s'ha acabat convertint en un somni i afortunadament anem per d'on. I què fem amb la vegetació existent? Doncs, per els processos de facilitació, nosaltres plantem sota d'arbres en molts casos grans, arbres de 20 metres d'alçada, arbres que tenen un tronc considerable. La gent ve a plantar, molts d'ells s'hi sorprenen i cal explicar. Però s'explica i la gent al final acaba entenent. Els arbres que nosaltres plantem acaben fent-se grans. I el primer problema que trobem és que entropeixen amb les branques baixes dels pins. Doncs primera tasca, podar els pins, perquè els arbres nostres creixen sense restricció. I podem malament, podem d'aquesta manera, perquè així les branques que deixem les fem servir d'escala i no necessitem pujar, perquè així estem parlant d'una zona que es troba a 16 quilòmetres del poble i una zona de difícil accés. Accedim sense escala i utilitzem aquestes branques per a poder pujar-hi. Clar, aquesta no és una poda ben feta i això amb el temps pot ocasionar problemes perquè el tronc conforme vagi creixent, aquestes branques acabaran encastades dins del tronc i suposarà punts de debilitat i l'arbre pot acabar trencant per allà. Però aquest arbre més o menys ja està condemnat. Després d'on està, aquest arbre ha de desaparèixer. I no ens esperarem a que caigui per ell mateix. Nosaltres ajudarem a aquest arbre. I també fem aquarides en zones densament poblades. És una zona de Mariola que es va quemar en el 94. I 25 anys després mostra aquest aspecte. Això no té cap futur. Estem parlant de densitats brutals. Són pins que són 20 anys després tenen aquest calibre, el calibre d'un dit, i la biodiversitat és zero. En banda dels pins no creix altra cosa. Així cal actuar i cal fer aclariments. I també cal fer reservació de peus de carrasca, perquè si no eliminem peus, quan es talla una carrasca o la carrasca es crema, apareixen diferents peus, apareixen desenes i centenars de peus. Doncs progressivament hem d'anar eliminant alguns d'aquests peus per a facilitar que l'arbre s'assagui. I quan tallem els arbres, la fusta la abandonem, perquè considerem que en l'ecosistema la fusta morta és un element important, un element indispensable. I al Parc Natural del Montseny hi ha una zona en la qual agafen arbres perfectament sans i els tallen. I uns es tallen a 2 metres d'altura, altres a 5 metres d'altura i deixen els troncs. Aquesta foto no és d'allà, és la foto de la Replana, de Fontanars. Però amb això què és el que pretenen? Pretenen recrear situacions que es produeixen en boscos madurs. Aleshores, aquests troncs després són ocupats per diferents espècies de picots.
que fan els forats per a fer els seus nius. Ens hem de facilitar això també. I hem de deixar troncs abatuts en terra perquè engeguen uns mecanismes, uns processos que són al·lucinants. I la fusta a poc va descomposant-se, va millorant. Doncs aquesta és una via nostra, es pot veure el grup de exemplar, la via pot veure un pic arrocat. I este pi ja està sec, o sigui que algun dia caurà, i este pi dels 6 nits també està sentenciat. L'hem manellat per a provocar que sequi. Nosaltres volem secar els arbres i mantenir el tronc dret el màxim temps possible. Este el secarem i a l'any va caure. Aleshores, ara el que fem és pujar a l'arbre i eliminem la major part de la copa possible per a que oferisca menor resistència al vent i d'aquesta manera el tronc romanga dret més temps. Després estem també treballant eliminant espècies exòtiques invasores. En este barranc pretenem eliminar polinias pseudocàcia i avirantra altíssima i el que volem és afavorir una comunitat de roures, de fullapegita, i una comunitat de cerveres. I com a mesures de suport a la fauna, doncs hem posat caixes nius per a afavorir aquestes espècies. Són espècies, la majoria d'elles insectívores, el colitol, el textil o el capi. Què passa? Les pinedes tenen dos problemes principals. Per una banda, ofereixen poc menjar a la fauna, ofereixen poca varietat. Nosaltres, amb els arbustos i les arbres que estem plantant, estem cobrint aquesta mancança. I l'altre problema és que els pins, quan creixen, no creen cavitats per a que aquestes espècies puguen fer el seu niu. Aquestes espècies no fan els nius sobre els arbres, sinó que necessiten cavitats buits on poder fer els nius. I en el pi això no és possible. En un pi, per molt gran que siga, mai es generen aquests buits, que sí que es generen amb altres espècies com són les oliveres, les garroferes, les roures, les carrasques, etc. I comprarem fa 2 anys 52 caixes i les tenim instal·lades a Sant Bonet. Col·locarem 2 caixons per a mussols, tant en 2 cases d'aquella zona, i després de caixes de diferents estils. Aquesta serà l'espinells, que és un ocell molt petit. I l'activitat va així, la gent va quedar molt contenta. No sé, mai podíem haver imaginat ho hem utilitzat també un poc com a activitat per a commemorar el 30 aniversari. I ens hem adonat que tenim molts amics, perquè va vindre gent de la societat d'amics de la Sala d'Escalà, va vindre gent de Villagró, va vindre gent del Club Integral de Muntanya de València, van vindre dos directors generals, la Conselleria de Medi Ambient, havia de venir la secretària econòmica d'Economia Sostenible, que va exposar la seva absència per malaltia, i doncs estem molt contents. Aquesta és la nota de premsa que elaborarem després. Doncs fem visites. Aquí està Patricio García Fainos, que és treballa per al CIDE, està Bert Nebot, que és el director general de Medi Natural, Toni Marso, que és el director del CIE, l'any passat va ser el director general de Medi Natural, és un usuari d'un centre de dia de València, de l'Hospital Pare Jofre, també del Carró. De tant en tant, farem el nom. I aquesta visita és de fa 2 anys. I aquesta altra és del 20 de novembre. Aplegarem a 44 persones. I les cares ho viuen tot. L'altre dia vaig conèixer un xic d'Alzira que ha muntat una empresa per a fer banys de casa. Per a
fer activitats de ioga enmig del bosc. I és que això, quan anem al bosc ens sentim millor. I aleshores són un perquè. Aquesta és una activitat amb un grup d'escoltes de València, l'Osiris de Benimaclet, el 30 de novembre. I a vegades ara es diuen. Utilitzem la premsa de tant en tant, en un lloc, en una exploració flora autòctona mediterrània, de presentacions com esta, la presentació a l'Institut de Treball fa un mes, agafarem els autobusos sense abats i ens portarem el client a planta baixa. Però primer farem una presentació per explicar-los que anem a plantar al costat de pits així de grossos i que estava tot sota control, que no es preocupaven. I participarem en reportatges per a la tele, com l'Espai de Gabriel, el 2010, i fa 2 anys en les campanyes de Samarot Digital, i utilitzem les xarxes socials, tenim un canal de YouTube, on tenim algun vídeo, el perfil de Facebook de la web, el del nom personal, que vam complir, i des de fa un parell de mesos, també en Twitter. I pel que fa a recursos, jo estime que en 30 anys haurem gastat uns 12.000 euros, i tots els 1.000 euros, uns 12.000 euros. La RAI, avui en dia, rep aproximadament 1.800 euros de caixa un client, i aquests diners s'han de repartir entre totes les línies de treball de la RAI, o sigui, nosaltres al final la RAI rebem uns 500 euros a l'any. A més, sempre tenim donatius de persones. Les instal·lacions on venim a viver són de la de Santa Maria. L'Ajuntament d'Ontinyent ens facilita un vehicle 4x4 per a facilitar la pujada dels plançons i del material. I tot, nosaltres fa 4 dies ningú pagava 4, de fet ara ens paguen 4, però és voluntari. Considerem que la gent que col·labora amb nosaltres i posa el seu temps ja fa treball. I lògicament també, si s'ha de fer algun rec, ens facilita alguna cosa. Els recs són complicats. Les actuacions s'han de planificar de manera que els plançons no necessiten ser regats. Nosaltres només hem regat en condicions excepcionals, com això que se va fer el 14, que va ser un any molt. I aquest any, així estem en l'estació de ferrocarril, però també ens desplaçarem a la serra i jo estime que mobilitzarem 8.000 o 9.000 litres d'aigua. Perquè, clar, quan el rega ha de ser intens, interessa tirar entre 15 i 20 litres d'aigua per que la humitat penetre el màxim possible. El problema és que l'aigua pesa molt. Un litre d'aigua és un quilo, per tant 9.000 litres són 9.000 quilos. I, clar, nosaltres som un col·lectiu petit, la manera de ser més potents és buscar amics i buscar sinergies amb altres col·lectius. Nosaltres han col·laborat moltíssims col·lectius. Així no estan tots i per nosaltres és fonamental. I qualsevol excusa és bona per ajuntar-nos i plantar la terra. Sense la gent això no seria possible. Aquests són alumnes meus de fa 2 anys, vingueren, plantaren els arbres, després la foto de la Carrasca, a Cambritge, i aquesta foto és de fa un mes. Vinguérem amb 100 alumnes, a la Carrasca, i plantarem. Són uns trastos, a la mínima que han descuidat s'estan tirant deixalles per tot arreu. De fet, una setmana després jo vaig anar, vaig replegar el que vaig trobar i ahir mateix vaig muntar un col·laç. Vaig agafar una cartolina i vaig enganxar tot el que em vaig trobar i ho vaig posar a l'entrada de l'institut per a que reflexionen i siguin conscients de com es comporta. La qual cosa s'ha de treballar amb ells. Clar, fins ara nosaltres tot el que hem fet ha sigut sense cap tipus d'autorització. Aleshores hem tallat molts arbres sense permisos, hem plantat molts arbres sense permisos, però això s'ha d'acabar.
Y bueno, la manera de normalitzar aquest projecte és a partir d'acord de custodia del territori. La custodia del territori és un instrument que permet que un col·lectiu com nosaltres, que no som propietaris de res, puguem gestionar un espai amb el consentiment del propietari. Estem treballant ara mateix en dos acords. Un seria amb l'Ajuntament d'Ontinyent per gestionar part de la finca de Fuset i l'altre amb la Generalitat per gestionar l'Alt del Corso i tots els barrancs que el circuiten. Així estem parlant d'un terreny ja important. Aquest terreny llinda amb la finca anterior, la finca de Fuset, per tant que tot plegat serà un espai ja complementar. I ara mateix estem treballant en una àrea recreativa que fins fa 25 anys totes les deixalles es feia un clot i es col·locava. I clar, ara estem plantant arbres i apareixen aquestes deixalles. Els plàstics i els vidres apareixen intactes. I així els tres cabassos, doncs pràcticament aquests tres cabassos es vaig omplir al plantar un arbre només, un auró, perquè hi ha molt de fred. Nosaltres ens hem plantejat a poc a poc anar traient. No només això, en el fons del barranc hi ha encaixat un dipòsit prou gran de fibrociment. Clar, extreure això serà una broma que costa igual 10.000 euros o 10%, perquè això no ho podem treure nosaltres, s'ha de contractar els serveis d'una fundació. Aquest és un paller aquí que està clausurat i nosaltres pensàvem en derrotar-lo i un amic ens va dir que no, que el tapiarem i que farem un forat així en este lateral i això podria servir com a refugi per a morcígols. Els morcígols, en Ontinyent, són les rates penades. Aleshores, l'obres clara, està apiat del paller, un foradell i els animalets del seu compte ja entran. Això serà la casa rural dels morcígols. I al costat tenim uns lavabos que estan clausurats i els farem l'hotel rural dels morcígols. Ja hem forat per darrere i nosaltres som poqueta cosa, però si ens agrupem i si creiem en el que fem, podem aconseguir grans coses. Quan nosaltres comprarem les primeres deixades, comprarem també destrals, amb la idea de tallar els pins quan els nostres arbres cresquen. I ja hem arribat a aquest punt. Aquest és el carrer que estem utilitzant en guany per a promoure la campanya de reforestació. Les reforestacions són així. A vegades són 2, a vegades són 3, a vegades són 40. Tenen famílies, que es poden fer abans. Si es poden fer una setmana abans, millor. Si es fan el mateix dia, doncs dediquem una hora i mitja, tots a acabar. Es revisen, es supervisen tots els plans, es reparteixen tots els plans sols. I una vegada fer això, ja podeu plantar i es planten. Aleshores, este dia que d'exemple, això va ser el 28 de desembre, doncs en plantarem, va ser 12 plançons, però estan ben plantats i estan plantats amb garanties de que al final arrelen. Si plantem 1.000 arbres mal plantats, sabem que es secaran, per tant, millor fer actuacions més reduïdes, millor fetes i amb garanties. Aquesta és l'evolució de la campanya actual. Començarem a finals d'octubre i portem ja 429 plançons plantats, molt ben plantats. Han participat 255 persones i aquestes són les espècies que estem utilitzant. La gent ve i al·lucina perquè troba molta diversitat i uns plançons espectaculars, enormes. I ja arribem a l'últim punt. Quan hi ha un incendi forestal, el primer que ens crida l'atenció és que en qüestió d'hores del verd passem al negre i arriba al silenci. El silenci possiblement és el que més crida l'atenció. Però la fauna i la flora amb el temps es recuperaran de forma molt ràpida. Tots els nostres esforços s'han de concentrar en el sol. El sol és l'element més important de tot el sistema. I la seva pèrdua és crítica, perquè és un recurs que és no renovable. La seva pèrdua és irreversible a escala humana.
Per tant, per a conservar el sòl, diem que no s'ha d'extreure la fusta quemada. Esta és una foto de l'incendi de Cerelles, que va produir en el 2012 en Alfara. L'incendi es produït en juny i en seguida, a la setmana ja estava a l'ordre per extreure la fusta i en setembre una tempesta deixa 60 litres per metre quadrat i això, en el que era una via d'extracció de fusta, provoca aquesta càrcava, una càrcava de més d'un metre de profunditat. Jo no he anat al lloc, si no s'ha actuat, aquesta càrcava continuarà activa de per vida. I això passa perquè aquesta zona s'assenta sobre sòls que són molt vulnerables a l'erosió, que són margues. En terrenys on tenim margues i arenisques no s'hauria de fer mai actuacions d'aquest tipus, perquè són sòls que s'erosionen amb molta facilitat. Doncs això se torna a repetir. Aquestes són imatges de Lizama, de l'incendi de l'estiu passat. Un incendi que tot apunta que va ser intencionat o casualitat. En aquesta zona està treballant una UTE formada per vells coneguts, moixent forestal, monoll industrial i bioenergia del Carroç. I, bueno, casualitat, ells estan treballant allí i es produeix l'incendi. Però és que 2 dies abans, enviar, en un cap de setmana es produeixen 3 o 4 conats per la nit. També en una zona on aquesta mateixa UTE està traient fusta. Aleshores, tot apunta que l'incendi va ser intencional. Estem parlant del millor any pel que fa a incendis forestals en 33 anys. El cremat no arriba a sobre 1.000 hectàrees. I d'aquestes 1.000 hectàrees, gairebé 900 són de l'incendi de Lizama. Si no s'havia produït aquest incendi, que era normal, estaríem parlant d'un any amb uns resultats espectaculars. Doncs, aquesta empresa ha retirat, aquesta és la zona, titularitat de la Generalitat, ha retirat tota la fusta. I això és un desastre. Això, en el 2020 no es pot produir. Amb el coneixement que tenim, no podem tolerar que passi això, que es retire tota la fusta. Perquè els arbres són tan importants que inclús quan són morts continuen complint amb la seva funció. I és que els arbres suposen polsadors on es col·loquen els ocells i al defecat estan facilitant l'expansió de llavors. Bueno, aquest és un arbre verd que tenia una marca d'un PR. Els PRs s'han traçat i s'han marcat amb l'esforç de molt poques persones que li han dedicat molta il·lusió i per que no es vegi la marca del PR amb la motosserra intentaven el seu caldo i s'ha tallat amb marca. Aquesta gent treballa amb sensibilitat zero, no tenen cap tipus de sensibilitat, són aus de rapinya, van a treure tots els recursos que poden perquè es coneixem fa molt temps. I pel que fa a les reforestacions, la bona voluntat no és suficient. Podem cometre errors molt greus en nom de la bona voluntat. Aleshores, mai hem de plantar arbres en zones recentment declarades. Perquè tot el que es planta així, sense cap protecció, es morirà. I quan nosaltres entrem, estem trepitjant el banc de llavors i estem dificultant la regeneració de l'estat. I aquest és un article del 8 d'octubre passat en un grup d'ecòlegs que demana a la Unió Europea que els països no facin reforestacions després dels incendis forestals i que no treguin la fusta. I també que no s'utilitzen ramats. Després de l'incendi d'Andilla va aparèixer esta notícia al Levante. Andilla de Altura regional muy tomado con el pastoreo. Algú que m'explique com. Clar, però és que l'any
Ontinyent, juntament amb el col·lectiu PRCals, organitzem un acte i clar, a mi em diuen, és que estem pensant posar ramats de cabres blanques en l'espai que hi ha entre Gandia i Pinet. A veure, si està acabat de cremar. D'haver ramats, els ramats han d'estar en l'exercici urbano-forestal, però no en les millors zones forestals. I sobretot quan hi ha un incendi, aquestes zones han de quedar vetades per als ramats. Doncs la clau està en el sol, i hem d'intentar protegir-lo i disminuir la seva pèrdua. És que l'efecte de la calor fa que hi hagi uns compostos orgànics que es transformen i acaben taponant els poros del sol. I el sol es fa hidròfug i l'aigua no és absorbida. Per això, quan venen les pluges, fa que les escorrenties siguin enormes. Després venen les pluges i passa això. Per a disminuir aquesta foto és del barranc de Borrell, està a l'entrada del barranc de Borrell una pedra que s'assenta sobre una columna d'1 metre de sol, més o menys. Tot fa pensar que fa segles tot al voltant, tot al voltant tenia aquest perfil de sol que hem perdut amb el pas del temps. Facilitat per males praxis, per la intervenció dels humans. I per a dificultar o per a impedir la pèrdua de sol, què hem de fer? Un coneixement de talla. Una experiència liderada per un professor de la Universitat de Fernández de Els, sobre la Matar, consistent en escampar palla. Aquesta és la zona de l'incendi de Cerelles. Aquesta zona són margues. Aquests sols s'erogenen amb facilitat. Hem d'impedir, hem de dificultar la pèrdua de sol. Ho fem amb els encoixinaments. I en les torrenteres podem construir feixines. Però les feixines són complicades. Les feixines han de deixar passar l'aigua i han de retenir els sediments. Perquè si la feixina no drena i envasa l'aigua, al final la pressió de l'aigua pot acabar trencant la feixina i es pot produir un efecte en cascada de conseqüències pitjors. Llevarem els arbres, abatirem els arbres només que estiguen al costat de les infraestructures, la caiguda dels quals pugui causar danys a persones. I no hi ha risc fitosanitari. Sempre els enginyers de forest ens diuen hem d'eliminar la fusta perquè si no provocarem plagues d'escoltes. Nos resulta que els insectes que s'alimenten de la fusta morta no són els mateixos, no ataquen la fusta. Per tant, aquests insectes són insectes que conviuen amb els pins, són escolítids, el Topicus destruens i el Topicus erosus, i són insectes oportunistes que aprofiten moments de debilitat dels pins. Diguem-ne, aquesta és la funció dels lleons. Els lleons s'encarreguen de menjar els herbívors els debilitats. Doncs aquests insectes el que fan és matar els pins que estan debilitats. Clar, quan ve una època de sequera important, com els anys que hem passat, doncs es pot produir la mortalitat de pins que pot produir, per exemple, en l'origen. Però clar, això ens pot indicar que potser no hi ha massa pins, perquè potser aquest espai no té condicions per a poder suportar aquests pins. I ara sí, hauria de tenir material. Aquestes són afirmacions que se senten molt i nosaltres no compartim. La placa està bruta, la vegetació no és brutícia, que s'ha d'eliminar. La vegetació està complint una funció fonamental, important. Això no se sembla un bosc per a res. En tot cas, els pins sembla que siguin els arbres que no deixen de viure el bosc.
O que els incendis s'apaguen durant l'hivern, tampoc és cert. Aquestes són frases senzilles que intenten donar solucions a problemes molt complexos. Vivim en un món complex. Per tant, hem d'aplicar el paradigma de la complexitat. Hem de vertebrar solucions complexes per a problemes complexos. La solució als incendis forestals no passa per aplicar una única ferramenta de gestió. Haurem d'aplicar tot un recull de ferramentes. I, bueno, no ho dic jo, Ramon Pol Guillem, biòleg, i eliminar la vegetació de forma massiva seria un esforç espontani, inútil, antiestètic i contraproduent. Entenem que en determinats punts sí que és necessari llevar vegetació. En punts estratègics que servisquen com a infraestructures de suport a l'extinció d'incendis. Però aquestes intervencions han d'estar ben estudiades. Avui en dia, amb les ferramentes que tenim de simulació, podem més o menys preveure el comportament que tindrà el foc en determinades zones. I això ens pot facilitar a l'hora de detectar aquests punts estratègics on pot ser siga convenient fer alguna infraestructura de foc. Ara bé, els nostres ecosistemes ja de per si estan molt fragmentats. No estem en Estats Units ni en Canadà. Els nostres ecosistemes forestals estan molt fragmentats. Aleshores, si en un incendi forestal al final acaba afectant a tota una serra, no passa res. Al final, els focs, com he pogut veure, l'ecosistema al final acaba recuperant-se. I, bueno, aquests són els micorrizes. La veritable destrucció dels ecosistemes forestals, jo trobo que està en la construcció, en l'urbanisme abusiu, en on hi ha 5.000 cases per a l'ordenació urbana. Que, bueno, això acaba de començar. En qüestió de 40-50 anys ens hem carregat el territori, una part important del territori, i produirà uns problemes de gestió d'ajuntaments en el futur que són al·lucinants. La construcció d'infraestructures, la mineria a cel obert, la pluja àcida, l'ús de microbitrats, l'utilització de ramats de cares blanques, com no toca. Aquesta foto és de la replana de Fontanars. Allí tenim un carrascar incipient que podia guanyar-li la partida a la Pineda. I fa 25 anys, quan arribaren les cabres, al principi el ramat era petit, avui en dia hi ha 1.200 cabres que funcionen sense pastor, el pastor està en el bar, les cabres pernocten o es dona la gana. Aquestes cabres, en principi, estan destinades a recórrer les àrees tallafocs, que van per on es dona la gana. No s'alimenten de pins, la processionària és l'únic insecte que s'alimenta de la fulla de pi, i és positiu perquè la fulla de pi tendeix a acidificar el sòl. Aleshores, la processionària penja la fulla del pi, no mata el pi, després el pi rebrota i al defecar l'eruga està aportant, està millorant el sòl. I, doncs, no es mengen els pins, però sí que es mengen les carrasques, els cabres, els iscles, els arbosers, i això, aquest procés que anava molt bé, doncs ara s'ha interromput. Perquè al final les carrasques acaben així. Estem parlant de carrasques de 4 metres, les cabres no tenen cap problema en pujar dalt d'elles, i al final acaben defoliant-les completament. Sí que és de veres que la carrasca no mor, perquè està viva, però bueno, tenim ahir un contratemps. Perquè, com he dit abans, les cabres, els ramats haurien d'estar en la interfície urbano-forestal. I aquest espai, que és de les millors demarcacions forestals que tenim, les hauríem de preservar. No només això, aquest ramat, durant tot aquest temps, l'any passat, va estar en un corral de qualsevol manera. Ara han construït un corral al costat, un estable en condicions i tal, però ens han donat com a llegat un abocador en tota regla en el
mateix alt del mar, no? Fa a 6 metres d'altitud. I jo al·lucino perquè allí ni la gent mediambiental, ningú diu res. Això porta quasi un any així. Però és que tenim plaques de fibrociment, tenim matalassos, tenim tallers de plàstic,